Hola, friquis! Avui hem vingut a Caribe Aquatic Park. Per mi sempre serà Costa Caribe, això. I hem vingut amb l'experta de parcs aquàtics, la Carla. Tan experta que no vaig a ningú. Estem a juny del 2026. Les obres de Coral Bay encara no han acabat, no sabem quan obriran. De moment té pinta que un mes més encara tardaran. Però de moment anem a descobrir el parc tal com està actualment, anem a descobrir tots els tobogans. I què? Ens acompanyeu? Acabem d'entrar i el primer que trobem aquí és la botiga, la Costa Caribe Shop. I bàsicament el que trobareu és roba, banyadors i diferents coses bàsicament que pugueu utilitzar més aviat, tovalloles. Just a l'altra banda tenim els vestuaris, per si us heu de canviar, i també hi ha per fer waterproof, unes fundes per fer waterproof als vostres telèfons mòbils. La Carla ens està aquí cridant, no sé què vol. Massibón. Millor. Massibón dinosaurio. Buah, top. I la primera zona que trobem és la zona indoor, que és el Gran Caribe, es diu. I aquí trobarem una piscina infantil. Bueno, entrem i ho descobrim junts, a veure què tal. Tenim, primer de tot, aquí a l'esquerra, el The Surfer Hot Dog. Aquí, realment, si voleu dinar, és un dels restaurants més econòmics que hi ha per menjar un Frankfurt i unes hamburgueses amb el menú. Sol estar, ja posa els preus, als 12, 13, 15 euros. Aquí tenim la piscina infantil, aquí amb la caseta aquesta, i a la zona aquesta d'aquí dalt tenim tot de taquilles, que aquí normalment sempre hi ha lloc. Les taquilles ara actualment valen la mitjana 8 euros i la gran 11. Aquí darrere meu, a la zona indoor aquesta, tenim dos dels tobogans més infantils que hi ha. De fet, només podeu pujar si feu menys d'un metre i mig. Per tant, no podem pujar. La Carla està a punt, però no. I aquí davant nostre tenim el Tifón. Són els dos tobogans més intensos del parc, encara que no us semblin. Anem a pujar, ara anem a provar, a veure què tal. I la Carla no s'atreveix de moment, a veure si després la convencem. I això, anem a pujar i ara us diem a la sortida. Bueno, friquis, m'he apoderat de la càmera. Espero que em tracteu bé. Mentre el Dani va pujant, us ensenyaré com són els tobogans per fora. Aquí veiem el verd i el blanc. Són completament tancats. Jo no pujo perquè a mi els tancats em fan bastanta por, però si sou com jo, us recomano venir a aquest parc perquè hi ha bastanta oferta familiar. Hi ha 3 oberts que són bastant xulos, després us els ensenyarem. I veurem com baixa el Dani d'aquesta. Veurem si acaba trinxat o no, perquè hem vist això gent que deia que baixava bastant trinxada, així que ho veurem. Ens està buscant, no ens veu, pobret, vital, perdut. Com un nen perdut al súper. Bé, molt divertit, la veritat. Són foscos completament. El blanc va molt més ràpid, sobretot al primer tram. Vas molt més ràpid, després al tram final es frena una mica més. Però són molt similars. I si us agrada una mica d'intensitat, 100% ara el recomano. Però si vaig a cada amunt, em quedo amb el blanc. Seguint, sortint d'aquesta zona indoor, creuem un petit pont que hi ha i trobarem el Río Loco. El Río Loco és un riu lent que vas amb aquests flotadors i hi ha una petita corrent que et va arrastrant per tot el parc, fa la volta quasi tot el parc. És una atracció molt divertida, sobretot ara aquesta hora del migdia és perfecta per fer la migdiada d'aquí mentre tens el cul en remull. Sí, n'hi ha més d'un, aquí una mica cuajao. Una atracció que traga molta gent, bastant divertida, hi ha xorros entre mig, això
que no sigui tan avorrideta, la És una veritat. opció per si hi ha molta cua a la que realment vols fer. Sempre hi ha una entrada al costat del Rio Loco. I Sempre hi ha tot d'entrades i sortides per tot el parc durant el recorregut del Rio Loco i podeu entrar, sortir on us vingui de gust i això, a passar una mica l'estona i molt divertida. Aquí hi ha un punt d'accés, com podeu veure, del Rio Loco i aleshores hi ha gent que segueix, hi ha gent que para i t'ho dona el flotador a la cua que està esperant. Bueno, seguim descobrint Caribe Aquatic Park. Em surt dir Costa Caribe tota l'estona, la veritat, si ho dic, no passa res. Jo crec que tothom li diu així, Com ho veus, Carla? Bé, amb ganes de provar. No tot, perquè sóc massa exigent. Soc massa No per exigent, por. una mica cagada. I seguint trobem la piscina d'onades, la principal piscina d'aquí. Tenim aquí a la part central, hi ha un xorro que mulla a tothom, et fa llavors allà amb l'esquena posada. I aquí tenim una zona més tranquil·la aquí al costat i després la part central on hi ha més onades. Aquí és, jo crec, la zona on més tombones hi ha. Les tombones són gratuïtes per tothom i això és una de les zones que segurament també més de pas i és la principal zona on volen les tombones, no? Hem vingut equipats amb la tovallola de Volcano BL d'Universal Studios, la tovallola oficial dels parcs aquàtics. Bueno, això m'ha agradat, així que seguiré explicant coses. Sí que hem vist que hi ha bastanta oferta de restauració que està tancada, com aquesta, per exemple, i n'hi ha alguna més endavant, tenim el Freaky Park. Llavors no sabem si és perquè hem vingut i està tancat o perquè no ho obriran. Aquí teniu un altre restaurant bastant baratet, que és La Cabanya, que hi ha hamburgueses, bàsicament, però hi ha menú per... Eren com 15 euros, no? Has visto las hamburguesas. El bocadillo de lomo, el pulled pork... Bueno, aquí cadascú pulled pork entén el que burger, vol. sí. Ah, veus? Aquí tenim un beach bar amb unes tauletes al costat de la piscina, per si heu de vigilar algú, com aquest pàjaro. I ja creuant aquest puntet arribem a l'altra zona, que també passa pel Rio Loco. Rio Loco està tot arreu. Bueno, he hagut de robar la càmera perquè això s'estava descontrolant ja. Ara arribem a aquesta zona d'aquí on és la zona, jo crec, de tobogans en flotador, jo li dic així una mica, ¿vale? Aleshores tenim aquí al mig una piscina molt infantil, no sé quan deu fer de fundària, però deu fer 30 o 40 centímetres com a molt, amb el castell típic i 4 tobogans, amb tot de xorros, Clàssic cubell. amb el cubell. Estic gravant aquí tota la pèrgola, I aleshores, allà darrere es presenta el Torrente, el tobogan més divertit per la Carla. Completament. I aquí, al costat nostre, tenim barracudes, que són aquest tobogan blau i un verd que hi ha allà al final també, que són en flotador. També molt divertits. Jo considero que estan al mateix nivell, més o menys. Sí que el Torrente anem cap allà i veurem les sortides. Vas amb flotadors de 4 a 5 persones. Això sí, ens han dit mínim 3 persones per pujar. L'únic que, nosaltres anem 2, hem pujat i allà hem trobat 2 més i ja està. I hi ha hagut bastanta cua tot el dia en aquesta. Sí, és el tobogan que més cua té. Que haurem la veritat. fet 45, 50... Sí, hem fet bastant, la veritat. En els altres hem fet 10-15 minuts, Sí. n'hi ha que no fem cua, però el Torrente és el que agrada més a la gent i és el que més cua sol tenir.
També comentar que és l'únic tobogan on no t'has de pujar els flotadors que Sí. pugen per aquest sistema remuntador fins a la caseta de dalt de tot. Aleshores, la veritat és que s'agraeix molt el fet de no haver de carregar tu amb el teu flotador i que el pugi la màquina aquesta. L'entrada del Torrente està aquí just davant de la piscina de sortida. Vale? Aquí hi ha el cartell del Torrente. Més endavant, aquí al costat de la caseta dels snacks, hi ha una altra entrada del Torrente, però és per als Express Pass. Vale? Aleshores, vigileu una mica també per quina entrada entreu, perquè potser us equivoqueu i entreu per la que no toca, no? Aquí també trobem Nambo i Limbo, no em pregunteu quin és quin. Són dos tobogans, no necessiteu flotador i et tires així sol, amb els braços creuats i cames creuades. La veritat és que no són extremadament bons, al contrari, es nota bastant a les juntes de les peces dels tobogans, no són molt agradables per repetir gaires vegades. I aquí tenim la sortida dels dos tobogans de Barracudes. El blau és tot el recorregut descobert. Jo crec que és una mica més divertit. Tu què en penses, Carla? Què t'ha agradat més dels dos? A mi el blau, també. Tot i Sí. que el verd, per mi, va una mica més ràpid. Doncs jo anava a dir el blau, va més sí? ràpid, eh? Sí. El verd té trossos que són coberts, té dos trams. Sí. Al principi un de bastant curtet i després té un de més llarg que arribes una mica a les fosques i la veritat potser dona més la sensació d'anar més ràpid. Però són molt divertits els dos. Sí, són molt semblants. Jo crec que el que triomfa més és el blau, Sí. sol tenir una mica més de cua, però la veritat és que amb els dos t'ho passes molt bé. Ja està, la veritat és que l'oferta és una mica limitada. Esperem que ara amb la nova zona de Coral Bay s'expandeixi, no? En teoria són, crec que era, recordar, 5 tobogans i una water coaster, i la veritat és que el parc ho necessita molt perquè l'afluència sol ser bastant alta i no hi ha gran quantitat de tobogans. Aleshores, arribem aquí i trobem Cayo Cookie, aquest monstre de les galetes. Carla, tu aquí. I la veritat és que Bé, per refrescar-se una mica, la veritat. és una tonteria això i va superbé per refrescar-se. Molts parcs ara ho estan implementant, parcs temàtics, sí. Jo a tots els Plopsa, tant a Belgium, Deutschland, no sé on més ho he vist, inclús a Epic Universe, a Orlando, han posat això, 4 xorros al terra, la canalla s'ho passa de mar de bé, i aquí davant trobem, com es diu això? Ràpids. Rapid Racer, o alguna cosa així. Bueno, li direm les curses de tota la vida. I en aquest cas vas amb l'esterilla aquesta i et tires de cara així en planxa. Són molt divertides, ara veiem així com baixen. Pam, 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 a veure qui arribarà primer. Agafes bastanta velocitat, s'ha de dir. I hi ha gent que arriba bastant lluny, bastant apurats al final. Aleshores, si tu vols pujar, al final ja hi ha penjades les esterilles i si no, doncs el que acaba de baixar li demanes i ja està, vens cap aquí i aquí més endavant hi ha l'entrada de l'atracció. Bueno, doncs aquí al costat de la sortida del Rapid Race i de Cayo Cookie trobem una de les piscines més infantils, que seria aquesta piscina on tenim en el fons el vaixell amb diversos tobogans i després tenim aquí tot de xorros, una piscina que també com a molt deu fer uns 40 centímetres de fondària. Bueno, tots són dades inventades, la veritat, és pel que veig. I la veritat, aquesta piscina, si no teniu criatures, no cal que entreu perquè la quantitat de pixat per metre quadrat deu ser bastant elevada. Bueno, ha d'haver-hi de tot aquí, tu. I al costat de la piscina aquesta infantil trobem Playa Paraíso, sembla de la Isla de las Tentaciones, això.
que és una piscina normal, aquí hi ha 4 xorros i al fons hi ha una cascada, una piscina que arriba una mica a ser una mica fonda en algun tros. Bueno. No t'arriba a cobrir No. tot, però t'arriba fins a Sí. mig pit, una piscina així per treure la calor, la veritat és que va superbé. I ja arribem a la part final del parc aquàtic, que és un parc que de moment està bastant limitat en l'oferta, te'l fas bastant ràpid i sobretot, avui, tret del Torrente, no hem fet quasi cua enlloc. I que l'oferta és una mica limitadeta. Aleshores arribem aquí al final, on trobem el King Kahuna, que és el kamikaze, era el més alt d'Espanya, en el seu moment era el més alt d'Europa i no sé què, ara ja fa uns anys. Tampoc té tants anys. I tenim el de color vermell, que també és bastant divertit, que l'únic que queda una mica eclipsat per l'alçada de King Kahuna al costat. Hòstia, aquest altaveu està a 30.000 decibels, El del costat es diu Ciclón, no? Crec, el vermell. I és que la veritat és que tots els noms em semblen tan similars que m'acabo liant una mica. Doncs aquí davant tenim King Kahuna, ara hi ha una mica més de cua, i tenim el vermell, que és Ciclón, veiem com baixen. Aquest de color vermell té 2 canvis de rasant, sobretot a l'última, que ja agafes una mica més de velocitat, et desenganxes una mica l'esquena del tobogan i et dona una sensació una mica més de lleugeresa. No arribes a tenir airtime ni res, No, això no és una muntanya russa. I el King Kahuna és velocitat extrema, és el tobogan més extrem del parc. I ara anem a pujar a veure què tal, si sortim vius, si no, o què. I veurem si va trinxat o no. Quedat a mig tobogan. A veure, gira. Bueno, Aquí tenim la prova del delicte. Què? Com ha anat? bé, són 2 segons. Ja. Ja està, és velocitat i poca cosa Rebotava més. el cap o no? No, molt finet. Doncs molta gent que baixava li rebotava molt, Jo ja he de tenir la tàctica depurada, però la veritat és que va bastant finet i són 2 segons, baixes i ja està. Molt bé. Doncs això, King Kahuna, fa més por pujar fins allà dalt, que veus totes les vistes i dona una mica de vertigen, que realment tirar-te, perquè són 2 segons, estàs a baix, molt finet, agafes velocitat, però després tens tota una frenada que vas frenant a poc i la veritat és que molt divertit. Quasi inclús dona més sensacions al vermell, que té aquests canvis de rasant i té una mica més de varietat que el King Kahuna, que és baixar i ets a baix. Hola, friquis, fins aquí el blog de Caribe Aquatic Park. La veritat és que esperem haver-vos ensenyat tots els tobogans. No era difícil. No era difícil, és un parc que li falta una mica d'oferta. Esperem que ara, quan obri Coral Bay, poder tornar i ensenyar-vos d'aquesta expansió. Ara, des d'aquí dalt al King Kahuna es veuen les obres i està bastant verd. Jo crec que fins finals de juliol, agost, i molt tirant, no sé si veurem alguna cosa. Bueno, anem a fer el tobogan que més t'ha sorprès, Carla. Quin és el que més t'ha sorprès, el que més que no t'esperaves i t'ha acabat agradant? Jo crec que el Torrente ja m'havies dit que semblava la més divertida i és la més divertida. O sigui, està molt xula, agafes molt la velocitat, el fet d'anar amb el donut de 4 també 4 és divertit. i anar rotant també és divertit. Sí, ara vas de cara, ara d'esquena. Sí, exacte. I hi ha trossos xulos No on sé, hem arribes a pujat saltar bastant una mica, ara. Jo he sortit una mica volant, la veritat. Divertit. Sí. Jo em quedaré amb el tifón, el de color blanc, crec que es diuen el tifón, els dos tobogats que estan a la zona indoor. Semblen que estan així a una zona infantil, que han de ser així per tots els públics, tobogans sense més. I la veritat és que tenen certa mala llet i són bastant intensos, la veritat.
i m'han sorprès molt, m'han sorprès molt. Doncs això és tot. Deixeu-me pels comentaris què és el que més voleu saber de Caribe Aquatic Park i així quan tornem la propera vegada us ho explicarem. Ens veiem! Adeu! Adeu!